Florència i l'electricitat pot generar fred i calor, no? Com seria aquest funcionament? Bueno, el funcionament clàssic tots el coneixem. Tenim una estufa a casa, la tota la vida, que és la que hi ha una resistència, que es fica de color vermell, sí, i per generar calor. O sigui, endollem l'estufa i generem calor. El fred, doncs la nevera i el congelador. Aquest potser és una mica més complicat perquè visualment potser no es veu, no? Però què tenim? Tenim un compressor i un serpentí. En què es basa, bàsicament? En la propietat dels gasos, de que un gas, quan el comprimim, s'escalfa, sí, i un gas, quan s'expandeix, es refreda. El que fem és comprimir el gas a la part exterior de la nevera o el congelador, per això la part de darrere fa calor, perquè l'estem comprimint, i aquest gas, el que fem és expandir-lo dins la nevera, i el que fa és refredar-se. I genera el fred. I llavors genera el fred. I amb això, doncs, una vegada torna a passar pel compressor i tenim un circuit tancat. Aquesta és la manera clàssica de fer. Però n'hi ha una altra, potser més moderna. N'hi ha alternatives, no? Noves. I més futur, sí. Molt. Que és amb dos materials, dos semiconductors, sí, si generem un camp elèctric, sí, veiem que ara estem a 28 graus, doncs genera un generador d'electricitat, està rodant, sí, la rotació. I si ara posem el dit a sobre? Baix, estem a 27, desfent, 26... I així va baixant, no? 25... Ara ja hem passat a 24, 20, 28... 24... 23... I si posem el dit a sobre, és molt, és fred. Doncs fred, a 22 graus. Han baixat la temperatura. I aquí no hi ha ni compressor ni serpentí. Molt bé. I això s'utilitza a dia d'avui amb altres sistemes? Quines, sí, aplicacions? Pot ser a nivell domèstic encara no, perquè això d'aquí, com totes les noves tecnologies, ho han d'anar polint, sí, clar, segurament encara és car, perquè però ja hi ha hotels, les habitacions dels hotels, aquelles neveres més petitetes, doncs es basen en aquest sistema. Amb aquest sistema. No hi ha compressor, així podem dormir la nit sense soroll. I genera fred. També les naus espacials, per refrigerar segons quins circuits, es basen també... Clar, no hi ha compressor i es basa en aquesta aplicació. En aquesta aplicació, amb semiconductors. O sigui que no seria d'estranyar, en un futur més o menys proper, doncs la tecnologia de la nevera i congelador actual... Desapareixerà, de vegada? Podria ser, per què no? I vindrà aquesta nova tecnologia, o sigui, les coses van canviant. Tot se desenvolupa, tot va evolucionant. Molt bé, fantàstic. Més coses. A continuació hem vist això, electricitat, calor i fred, que pot generar calor i fred. Ara volem veure més coses, no? Doncs podríem fer un experiment de fer un gelat sense congelador. Molt bé. Molt bé, som-hi, ho veiem. Doncs fem-hi. Vinga. Tenim els ingredients. Sí. Ingredients tenim la sal. Sal. Gel, una mica d'aigua, sí, i si volem fer un gelat de llimona, llimona amb aigua. Molt bé, tenim tot. Ho tenim tot. Llavors es tracta de, per poder fer un gelat, habitualment necessitem un congelador. Hem d'estar 8, 10, 12 sota 0, perquè si no a la nevera el gelat no es fa. Exacte. Llavors anirem a veure, amb la combinació del gel amb la sal, haurem d'aconseguir baixar la temperatura fins a una temperatura, entre cometes, de congelador. Molt bé. Doncs ficarem gel, els glaçons, anem abundant, perquè s'escapa, i farem la sal, i afegirem sal de cuina, sal de cuina, molt bé, i potser una mica d'aigua, per... una miqueta d'aigua. Intentar baixar la temperatura. Llavors col·locarem aquí les... aconseguir ficar les glaçoneres aquí. Molt bé. No sé si ho aconseguirem. Hi ha una altra. Així. Així. Fiquem una altra per aquí. Bé. Més o menys ho anirem col·locant. I ara fiquem l'aigua en llimona als recipients. L'aigua en llimona amb aquests recipients. Molt bé. I amb això només caldria esperar... Quin temps, més o menys, Florenci? A veure, jo crec que un parell d'hores. Un parell d'horetes.
Com si ho fiquessin al congelador de casa, no és ficar al congelador i que es congelen els productes, sinó que hi ha un temps a que agafin, que agafin la temperatura. Per tant, t'agrada agafar la temperatura. El que sí farem, el que sí farem és, per veure que això funcione amb sal i sense sal no funcionaria, ficarem uns glaçons en aquest vas, molt bé. Figirem aigua, però en aquest cas no hi ficarem sal. A veure què passa. A veure què passa, llavors compararem. Tenim un termòmetre, molt bé, que ara marca uns 27, no? Sí, més o menys uns 25 per ahí graus, no? Una miqueta més, pot ser, més o menys. Si el fiquem a l'aigua, amb gel, i remenem, arribarà, l'aigua en gel arriba amb una temperatura d'equilibri, que mentre ja hi hagi gel es mantindrà, que és 0 graus. 0 graus. Podríem dir que aquí tindríem una nevera. I mantindríem la beguda o el refresc o el producte a 0 graus. Un congelador habitual. Un congelador, però només de 0 graus, o sigui que no faria gel. Justet. Justet. Diríem una nevera potent. Doncs si mirem aquí, això hauríem d'aconseguir arribar als 0 graus. Això ja, teòricament, va baixant. Va baixant. I arribaríem als 0 graus, així. Més o menys, de forma més o menys ràpida. I una vegada arribarem al zero, s'estabilitzarà i no baixarà més. Molt bé, està baixant. Ara està a un grau, dos graus. Un, dos. Bé, llavors, segurament, potser baixarà una mica més, podem esperar un moment més a veure si baixa, però s'estabilitzarà als 0 graus, un grau. Més no baixarem. Molt bé. O sigui, que ficant una beguda amb aigua i gel, la baixarem fins a un grau. No baixarà més. No baixarà més. Llavors, en canvi, ficant-la amb aigua, gel i sal, aquesta beguda la podrem baixar a 5, 6, 8, 10 sota 0. Sota 0. I doncs amb això aconseguirem que si això en lloc d'aigua, o seria aigua, arribaríem a fer un glaçó de gel, cosa que aquí seria impossible de fer-la. Molt bé, doncs a l'espera del gelat de... Llavors aquí més o menys això, quan tallar un, dos... Ara marca, sí, un, dos graus. Baixarem una mica més. Pràcticament hauria d'estar... Més o menys. Ara, aquí, si esperéssim una mica més, doncs veuríem que s'estabilitzaria als 0 graus. 0 graus. Passem el termòmetre i el passem aquí. Passem el termòmetre. Aquí tenim aigua, sal i gel. La sal té una propietat que fa baixar la temperatura de congelació. O sigui, l'aigua a 0 graus, agafa aigua a 0 graus, es congela. Jo deixo aigua a fora al carrer, un dia d'hivern, quan arriba a 0 graus, es congela. Si jo fico aigua i fico sal a dins i la deixo a l'hivern a fora al carrer, arriba a 0 graus, no es congela. 5 sota 0, tampoc es congela. 10 sota 0, tampoc es congela. 15 sota 0, potser tampoc. Per sota una temperatura, llavors sí que es congela. Ja es congela. Això d'aquí també ens explica per què quan neve tirem sal a la carretera. Una aplicació. L'aigua salada pot estar a 5, 10, 15 sota 0 i no gela. Per això, doncs, tirem sal a la carretera. Aquest és l'exemple d'aquí. A part d'això, serveix per fer gelats. I aquí, teòricament, aconseguim fer un gelat. A veure si aquí anem mirant... Mirant... Quan estem ja? Ja està, bueno, a 6 sota 0, una cosa així, més o menys. No, més, no? 0, això és 10, no? Sí, això és 10, ah, no, molt bé. 12 sota 0. 12 sota 0. Estem a 12 sota 0. Molt bé. Hem passat, del 0 graus a 12 sota 0. A 12 sota 0. Què tinc aquí? Un congelador. Doncs només cal esperar... Un congelador casolà. Casolà. Molt bé. I no hi ha endoll, eh? No, no, aquí no hi ha res. No hi ha endoll. El qual... I ara, doncs, només cal dir... I va baixant. Aniria baixant. No baixarà massa més, eh? 12... En funció del gel podríem arribar a 15, però més o menys és la temperatura d'aquí. És com si el congelador de casa arribi uns 18 sota 0, un congelador potent, doncs aquest està a 12, però bueno. Molt bé. Doncs aquí ara... Esperar. Esperar i d'aquí una horeta o dos, amb una aquesta hora, ens podrem menjar el gelat. O menjar un gelat de llimona. Molt bé. Correcte. Esperem. Ja tenim el gelat fet. El gelat està fet. Ha passat un temps. Podríem dir-ho. Mira. Aquí tens un gelat, el pots provar? Sí. Sí. Gelat de llimona. Un gelat de llimona. Molt bé, recordem, eh? Una mica de sal, sal per cuinar. Sal de cuina, gel, una miqueta d'aigua i el gelat al gust.
Per tant, això per la platja, per la muntanya, pel que sigui, portes la teva nevera... I el gust que vulguis. I el gust que vulguis. De llimona, de xocolata, de maduixa... Per tant, són experiments que també podeu fer a casa, no? Sí, una miqueta de sal, glaçons, i aquí ja tens per conservar llaunes o fer gelats. Per gelar el cava, de forma ràpida. Per exemple. Quan tinguem un compromís, doncs... Molt bé. Podem solucionar-ho. Fantàstic, mestre. Molt bé, gràcies. I la setmana que ve, eficiència elèctrica.